Georg Friedrich Händel va ser una de les figures més importants de la música clàssica, però va ser el compositor més genial de la seva època, tal com Beethoven afirmava amb tanta passió. Notes rodones, històries dels clàssics. Georg Friedrich Händel. Händel és molt més. En opinió de Beethoven, Händel era millor que Bach, Mozart, Haydn i fins i tot ell mateix. Resulta extraordinari que Beethoven, aquell narcisista consumat, pogués arribar a insinuar que hi havia algú millor que ell. Això s'ha de situar en el seu context. I el context és que Beethoven coneixia molt bé la música de Händel. I, en canvi, coneixia molt menys la música de Bach. En aquella època escoltaven la música del seu temps. No s'interessaven gaire pel que s'havia fet 100 anys abans. No sé fins a quin punt Beethoven coneixia els compositors barrocs, però resulta curiós que trobés tan bo Händel. Tenen una cosa en comú. S'ha dit que Bach escrivia per Déu i s'ha dit que Händel escrivia per la gent. Jo diria que Beethoven també escrivia per la gent. Quan Beethoven va considerar Händel el compositor més genial de tots els temps, era un homenatge d'un compositor a un compositor anterior. Segur que en els seus moments menys benèvols i menys humils, Beethoven era conscient que tenia un altre candidat més a prop. Georg Friedrich Händel va néixer a Halle, Alemanya, el 1685, el mateix any que Johann Sebastian Bach. Es va educar a Itàlia. Després va tornar una temporada breu a Alemanya i posteriorment va creuar el canal i es va convertir en un dels compositors més famosos d'Anglaterra. Espereu que la cosa millora. Quan es va morir, el 1759, Händel, que havia nascut a Alemanya, va ser enterrat a Londres, al racó dels poetes de l'abadia de Westminster, un honor reservat habitualment als anglesos més notables. Per dir-ho curt, Herr Händel sabia espavilar-se. Va tenir una carrera molt internacional. En diferents moments de la seva vida, segons el públic que tenia i les modes del moment, i segons si es trobava a Itàlia, Alemanya o Anglaterra, va escriure tipus de música diferents. Era com una esponja. Va assimilar els diferents estils de música i en va crear una barreja. A qualsevol peça hi podem trobar influències franceses, alemanyes, italianes i angleses, perquè va fer servir tot el que li va semblar oportú. Va ser un inventor extraordinari, i aquesta qualitat és la que ens fa escoltar la seva música, perquè no avorreix mai. Una altra cosa que meravellava a tothom era l'extraordinària velocitat amb què escrivia. La música el desbordava. Quan admires els manuscrits d'alguns compositors, veus que escrivien amb molta cura. Ell ja es veu que tenia pressa. Les idees li venien al cap gairebé més de pressa del que les podia escriure. És un tipus de compositor molt rar.
tenia sentit de la teatralitat, tenia sentit de l'ocasió. Quan li van demanar que escrivís la música aquàtica amb les barques baixant pel Tàmesi, era la persona perfecta per fer-ho, perquè podia desenvolupar el sentit de l'ocasió i convertir allò en una gran cerimònia i al mateix temps va escriure una música molt bona. Era un home pràctic. Aquesta era la seva gran habilitat. Li fan un encàrrec solemne perquè escrigui una música que sentirà el rei mentre navegui pel Tàmesi. I ell escriu una música que puguin tocar els músics des d'una barca, al costat de la del rei. Ens podem imaginar com devien tocar, baixant en una barca pel Tàmesi, que és un riu que fluctua amb la marea. No és un riu fàcil de navegar. El rei allà, amb tota la seva magnificència, i els músics vestits de gala, i mentre van tocant, la barca va fent bots. La llengüeta els devia anar entrant i sortint de la boca. La gran base de Handel com a compositor i com a intèrpret era la seva capacitat de servir el públic del moment. Quan els gustos musicals van canviar, ell també va canviar i va escriure el que el públic volia sentir. Sovint oblidem que va ser un dels primers grans freelances del món de la música. La majoria de compositors vivien gràcies a un mecenes. Hi havia algú que els pagava les factures. I ells, a canvi, entregaven música. Però Handel es va haver de muntar les seves produccions quan va ser a Londres. Sí que va rebre encàrrecs de la cort en diverses ocasions, però quan era a Londres era el senyor Handel i prou. I va muntar una temporada a l'òpera, va muntar els seus oratoris, etc. S'encarregava de les entrades, era un empresari a més de compositor, i també un intèrpret d'un nivell molt alt. Handel era un organista brillant i les seves improvisacions eren llegendàries, igual que les múltiples anècdotes de la seva vida. Una que s'explica sovint parla de Handel refugiant-se al taller d'un ferrer durant una tempesta i diuen que va escriure una peça inspirant-se en el ritme constant del martell damunt de l'enclusa. Va créixer en un ambient d'orgue, en un ambient de música religiosa i, en certa manera, en un ambient operístic a Alemanya, que aleshores no es deia Alemanya. I a Itàlia va ser on va arribar a dominar l'art de la cançó. Corre a me
Händel va introduir l'òpera italiana a Anglaterra i en va escriure més de 40. Moltes estan considerades obres mestres. Una de les seves òperes més populars va ser Giulio Cesare, basada en la història de Juli Cèsar. L'afer amorós d'Anglaterra amb l'òpera es va acabar refredant quan els gustos del públic un cop més van canviar. Es va trobar sense feina. I què va fer? Va escriure oratoris. I es va adaptar als canvis. I de cop i volta, els seus oratoris es van posar de moda. Els oratoris, escrits per cantants solistes, cor i orquestra, són drames bíblics contundents basats en episodis de l'Antic Testament. S'assemblen a les òperes en 3 actes, però sense escenificació, ni vestuari, ni acció. A Anglaterra, fins al segle XX, va estar prohibit representar un episodi bíblic en un escenari. D'aquí la popularitat dels oratoris. L'oratori va ser la seva estratègia per explicar històries sense haver de representar-les. I feia servir temes bíblics perquè eren molt populars. Händel va escriure 20 oratoris. Cap de més famós que el Messies. The people that walked in darkness, that walked in darkness. The people that walked in darkness have seen a great light, have seen a great light. The people that walked in darkness have seen a great light. The people that walked in darkness, that walked in darkness. The people that walked in darkness have seen a great light. El Messies, que dura més de 2 hores i conté uns 50 números musicals, va ser interpretat per primer cop el 1742 a Dublín. Formava part d'una sèrie de concerts a benefici dels reclusos de les presons de Dublín. Irònicament, Händel, amb 65 anys, tenia por d'anar a parar ell mateix a una presó de morosos. Els creditors li anaven al darrere i necessitava un gran èxit. La peça més representativa del Messies, el cor de l'Al·leluia, s'ha considerat un dels millors exemples de triomf musical que s'han escrit mai. Una de les coses més extraordinàries sobre el Messies és que el va escriure en 3 setmanes. Només va trigar 3 setmanes. És la història de Jesucrist. Comença amb el naixement, la nativitat. Al mig hi ha la passió i la resurrecció. I al final, la revelació del que ha de venir. O sigui, que ho toca tot. L'interpretem per Nadal, i és una tradició. Però en molts aspectes és un oratori de Setmana Santa, més que un oratori de Nadal. El seu màxim atractiu és la força de la música. Els cors són extraordinaris.
Quantes vegades m'hi ha hagut d'aixecar en un auditori senzillament perquè el rei Jordi es va aixecar durant la primera interpretació. El va emocionar molt. Devia ser un gran honor que tot un rei quedés tan impressionat. És una música fabulosa, molt emotiva. Cada vegada que sento el cor de l'Al·leluia, sempre sento una esgarrifança a l'espinada. I no em satisfà. No m'agrada que em passi. No m'agrada que un compositor del segle XVIII m'emocioni amb tanta facilitat. Però em passa. I també els hi passa als altres. Persones que no escolten mai música clàssica cada Nadal van a sentir el Messies. I no és Nadal si no van a sentir el Messies. La història ens ha ensenyat que el Messies és una de les obres que duraran per sempre, que s'interpretaran sempre. Com a cantant, a mi m'agrada interpretar-lo i és molt gratificant per tothom, tant pels membres del cor com pels solistes, com pels músics de l'orquestra. L'he cantat moltes vegades i cada cop em sembla nou i emocionant. I jo crec que el Messies serà una de les obres per les quals serà recordat Handel. L'extraordinària popularitat del Messies ha eclipsat altres peces molt famoses de Handel dins de la seva obra immensa. Però el fet de ser conegut per una obra musical concreta és una creu que han hagut de portar molts compositors importants al llarg de la història. Són com les empremtes digitals de les persones normals i corrents. Se'ns pot reconèixer per les empremtes digitals i per tots aquests compositors, les empremtes digitals són les seves obres excepcionals, les obres absolutament excepcionals que van crear. I em sembla molt natural. No em sembla gens antinatural. És una reacció completament normal. En la nostra cultura necessitem alguna cosa que s'identifiqui amb una persona. En canvi, això no passa amb Shakespeare. No hi ha cap obra que sigui considerada la més famosa. És curiós, però amb la música, no sé per què, passa així. Ens enganxem a una sola obra. A la gent li agrada el que coneix i coneix el que li agrada i vol sentir el que li sona. A qualsevol compositor li agradaria ser recordat pel conjunt de l'obra que deixa al seu darrere. Però ja em conformaria que recordés una sola obra meva. És important tenir present quants compositors bons hi ha i quants n'hi ha de genials. No volem bona música, volem música genial. O sigui, que encertar-la un sol cop en una sola obra ja m'estaria bé. Com tots els altres grans compositors que no van produir únicament meravelles puntuals, Handel és molt més. Durant la interpretació dels reials focs artificials davant del rei Jordi I, el gran escenari exterior on s'estaven Handel i l'orquestra es va incendiar per accident. Es veu que algú amb molt poca punteria havia encès abans d'hora els focs artificials en plena interpretació. Handel, conegut pel seu temperament furibund, es va enfadar més per la interrupció de l'obra que pel perill que va córrer la seva vida.
Era conscient del valor de la seva música per la gent. I quan una interpretació no anava bé, s'enfadava molt. És una actitud gairebé romàntica. Es fa estrany trobar-la en un cavaller del segle XVIII amb perruca. Però Handel era un compositor molt orgullós i sabia què representava ser Georg Friedrich Händel. I sabia que era molt més important ell que els focs artificials. El gran regal de Händel al món va ser, sens dubte, el Messies. El seu gran regal a la música va ser situar el llistó molt alt en l'oratori. No es va casar mai. Li encantava menjar i beure, era molt independent, renegava amb fluïdesa en unes quantes llengües i va dominar la música clàssica a Anglaterra durant dècades. Era un home vital que va viure en plenitud i que era conscient de la seva genialitat. En una ocasió, que els seus col·legues miraven de consolar-lo per la falta de públic en un teatre on havia de fer un dels seus concerts, Händel va respondre: «Tant és, la música sonarà millor».